És una victòria històrica. Una victòria històrica d'Oriol Junqueras, una victòria històrica dels seus electors, però també una victòria del conjunt de ciutadans europeus que veuen com avui s'ha centrat doctrina, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha centrat doctrina, en el cas Junqueras, per garantir els drets dels electors europeus. En resumen, Oriol Junqueras debe ser puesto en libertad de forma inmediata, sin inhabilitación y con todos sus derechos intactos. Oriol Junqueras vuelve al Parlamento y Oriol Junqueras volverá a estar en libertad.